L'Associació Agrària Grame ha demanat al Govern Balear i també al Consell de Menorca que es dediqui una part de l'impost sobre estades turístiques al sector primari. L'organització agrària recorda la greu crisi econòmica que afecta els llocs menorquins i demana que s'estableixi una línia compensatòria a les explotacions agràries per la seva tasca mediambiental. Agrame recorda que les finques són un dels principals artífexs de la conservació del medi ambient de les illes i sol·licita mesures que ajudin a pal·liar la manca de rendibilitat que pateixen les explotacions. Jo em penso que el camp, que m'ho diuen que som els protectors de la naturalesa, que la cuidant, que feim mil coses i resulta que no tinguem ni un cèntim de seguretat, no pot ser. I he fet escrit a la Francina Rigols, presidenta, i li dic això, li dic que els primers que tenim dret a ser quadrassa són la gent del camp, i que se torni a inventar, ara que tindrà doblers, un altre proagro, com teníem antes.